Hi havia una vegada un home que portava tants dies tancat a casa seva que va decidir aprofitar-ho per conèixer més a ell mateix. Hola. Hola? Sí. És a mi? Sí, sí, sí. És a tu. És a dir, a mi. Perdona, és que com que no havíem parlat mai gaire, tu i jo. Sí, la veritat és que sóc una mica extrovertit i em costa això de parlar amb mi mateix, eh? Mm. Tot bé? Sí, tot bé. I tu? Sí, és clar. També. Bé, si no tens res més a dir-me. T'agrada la feina que fas? No sé, és una feina, no? Per què? No estaràs pensant en... No, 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 jo només preguntava. Tot i que alguna vegada he pensat que canviar de feina. A la nostra edat, així creus que se'm dóna bé això de fer d'actor? No sé, potser podria muntar un negoci. Un bar, per exemple. Què en saps tu de muntar un bar? Tampoc deu ser tan difícil, no? Trobo que és un bon moment per muntar un bar, ara. Sí. O alguna cosa de comerç electrònic, saps? Vendre samarretes, per exemple. O articles eròtics. O... Para. Youtuber. Youtuber? No sé, em podries ajudar una mica, no? Però que no veus, idiota, que penso exactament igual que tu, que tinc les mateixes idees de merda que tu i els mateixos dubtes que tu. Vale, tampoc cal posar-se així, eh? Només he pensat que si ens escoltàvem una mica... Escoltàvem què? No sé, parar una mica, saps? Pensar, reflexionar, com quan et volies apuntar a ioga, no? Bé, és igual, deixo estar, ja veig que no ha set una bona idea. No ha set una bona idea. Què? Instagram? Sí, Instagram. I aquell home es va caure tan malament que ja no va tornar a parlar-se mai més.